y tú eres la que vas presentando a los distintos ponentes. Bueno. Hola, bona tarda. I, bueno, moltes gràcies, senyor Gai, que sempre diu el mateix. Suposo que si heu vingut alguna vegada repetint, li agraeixo. Sempre puja una mica l'autoestima. Bueno, pues en primer lloc parlarà el senyor Bernat Entràs, com a president del Natació Barcelona, i ens explicarà la seva experiència del canvi de la Junta. Ell és actual president del Natació Barcelona i bueno, amb les seves experiències jo crec que ens portarà coses interessants. Molt bé, doncs bona tarda i gràcies a tots. Jo procuraré, jo faré una exposició molt breu, més que res, faré algunes reflexions que serveixin per obrir un debat per la taula rodona que se suposa que és això. I en primer lloc, bueno, agrair i és un honor per un advocat venir a parlar al Col·legi d'Economistes. Segurament jo m'hagués imaginat molt abans que li tocaria en el meu germà Pol, que és catedràtic d'Economia a Harvard, venir a explicar alguna cosa en aquesta casa abans que jo, però ja li diré, mira, jo he anat abans que tu. No vol, que li hem dit però no ha volgut venir. Però no? em podeu fer servir a ja mi, està, eh? Ja us recomanaré. Dit això, jo no sóc olímpic, com les persones que m'acompanyen aquí, sóc esportista com gairebé tothom, però el que sí que tinc és en el meu club, del qual a més tinc un president aquí i altres persones que també són socis, el que sí que tenim són molts olímpics. N'hem tingut més de 160 olímpics, segurament és difícil trobar una entitat esportiva de l'estat espanyol que tingui més de 160 esportistes olímpics, nosaltres els hem tingut. I a part d'això també tenim un deute olímpic, però aquesta és una altra qüestió. Llavors, quan s'aborda la transició de juntes directives i s'aborda el problema de la problemàtica econòmica i esportiva, que és el títol de la xerrada, jo per deformació professional hi vull afegir la problemàtica legal també, lògicament, perquè crec que és un aspecte indissociable de la problemàtica, sobretot econòmica. I la problemàtica, el tipus de problema que ens trobem quan accedim al càrrec, com hi va accedir en el seu dia el president Santolari o jo mateix, depèn una mica de la tipologia d'entitat de la que estem parlant. Abans ho deia el professor Gai de Liébana, una cosa és una societat de capital, que pugui ser com una societat anònima esportiva, on hi ha uns amos i aquests amos al final determinen la composició de l'òrgan de govern de l'entitat i després, en definitiva, doncs això et dona un marge de maniobra molt més ampli davant de perquè la propietat és la propietat. Després, quan estem parlant del que som la majoria d'entitats esportives, que som entitats que no només som entitats sense afany de lucre, sinó que som entitats que pertanyen als socis, aleshores això ens condiciona moltíssim, perquè al final l'òrgan que té les màximes competències a les nostres entitats és l'Assemblea, igual que passa en el Col·legi d'Economistes. Per tant, els qui transitoriament durant un temps assumim la responsabilitat de formar part d'un òrgan de govern, no podem oblidar que al final, com a mínim un cop l'any, anem a sentir les opinions dels socis i fins i tot que ens donguin un mandat en determinades matèries. I això entronca d'una manera molt important amb la qüestió de com s'ha de tractar l'herència que hem rebut i el que ens hem trobat. I això jo ho voldria, com deia abans, tocar des d'una vessant econòmica, evidentment, però també des d'una vessant legal. No? A les entitats esportives, sobretot les que són sense afany de lucre, i sobretot jo distingiria aquelles entitats que ens dediquem a activitats esportives que no generen gairebé ingressos, perquè això també és una diferència important que hem de fer. Una cosa és un club com el club del Villacampa, que és doncs, un club de bàsquet, que és un esport professional que genera ingressos de televisió molt rellevants o ingressos de públic o de publicitat molt rellevants, el mateix que pot passar amb el Reus, amb el futbol, és a dir, esports professionals, però després hi ha esports com els nostres on pràcticament la professionalitat no existeix, no hi ha drets de televisió, on hi ha molt escassos, on no genera, l'esport no genera ingressos. Llavors ens trobem amb aquest problema afegit, no? Que és el problema que davant de les situacions complexes no tenim altra font d'ingressos, o pràcticament no tenim en teoria altra font d'ingressos que la font d'ingressos de les aportacions dels propis socis a través de les quotes, ja siguin socis esportius o ja siguin socis d'una altra tipologia. D'altra banda,
i en relació precisament amb aquestes entitats esportives que són d'esports no professionals i sense afany de lucre, hi ha hagut tradicionalment una altra font d'ingressos important que ha sigut les subvencions públiques. És a dir, les administracions durant anys han ajudat a l'esport de base, a l'esport no professionalitzat, aportant uns determinats nivells de subvencions, encara que a vegades anaven directament als esportistes de més nivell, etc. Però aquest és un altre tema que juntament amb la crisi econòmica que hem viscut des de l'any 2007-2008 fins l'actualitat o fins fa un temps, doncs ens ha fet molt de mal, perquè les subvencions de les administracions públiques en l'esport en general han baixat de l'ordre d'un 40% al llarg d'aquest període de crisi econòmica. I això, doncs, evidentment, si ja teníem la dificultat, moltes entitats esportives, que no teníem ingressos més enllà de les quotes dels socis perquè no teníem ingressos de l'esport professional, aquelles altres subvencions que podien acabar d'ajudar-nos en bona mesura han anat desapareguent i a vegades s'han concentrat en determinats esports i altres esports hem sigut més castigats. Això quin escenari genera? Doncs genera un escenari com el que vam heredar nosaltres. Jo puc explicar la nostra experiència, que és el que en definitiva vinc a explicar aquí. Et trobes que accedeixes a un càrrec, a una junta directiva, amb una situació econòmica complexa, la vessant econòmica, perquè et trobes una entitat esportiva que està fent un compte d'explotació deficitari, està gastant més del que ingressa i reiterats anys va fent dèficit i això evidentment va erosionant el patrimoni. I aleshores et trobes d'entrada amb un problema legal important, que jo és un dels primers advertiments que vaig haver de fer a la meva junta directiva, que és que et trobes, primer, que la situació patrimonial és causa de dissolució, perquè encara que no siguis una societat de capital, també t'afecta la normativa que t'obligaria, teòricament, a adoptar decisions de recapitalització i per evitar la causa de dissolució, i per una altra banda, com que et trobes que no estàs podent fer front a les obligacions, que ja abans d'agafar tu el càrrec no es pagaven les factures puntualment, els proveïdors cobraven tard, el personal cobrava tard, no pagaves a la Seguretat Social, etc., no pagaves el cànon del port, en el nostre cas, que és una altra qüestió, perquè nosaltres som una concessió administrativa del Port de Barcelona, doncs et trobes que a més de tenir possible causa, i aquí ho puc dir sense eufemismes, tenir causa de dissolució, et trobes que a més hi ha la necessitat també de sol·licitar una mesura concursal perquè no estàs complint les obligacions i si no ho fas, com a junta directiva estàs incorreguent amb una responsabilitat. Per tant, primer advertiment que jo com a advocat, després de fer les consultes oportunes, formules a la teva junta i quan et gires ja n'han desaparegut un parell o tres, cosa que a més em sembla perfecta, no? Només faltaria, per això fas l'advertiment. I després et poses a solucionar-ho. Quina és la solució del problema? Doncs com tots els problemes has de diagnosticar i has de veure per què et passen les coses que et passen. Nosaltres teníem un endeutament molt important, com us he dit, que a més no era un problema fruit d'una mala gestió necessàriament, sinó d'unes inversions històriques que s'havien fet amb unes perspectives d'amortització, però que no havien anat bé, que la crisi agreujava. El problema que tens doncs, amb aquest tipus d'entitats, la nostra entitat viu fonamentalment de les quotes dels socis. Durant la crisi t'han baixat d'una manera considerable els socis, a totes les entitats esportives del nostre àmbit han baixat substancialment els ingressos i per això vas fent dèficit, però a més amb l'agreujant que com que això et dificulta poder invertir, reinvertir i per tant posar al dia les instal·lacions, això també repercuteix en una obsolescència de les instal·lacions que fa que siguin menys atractives i et costi més competir i tornar a captar nous socis i tampoc pots fer publicitat, és un cercle viciós. Llavors el diagnòstic al final és el diagnòstic del cercle viciós, has de trencar aquest cercle viciós. Per trencar aquest cercle viciós no hi ha receptes màgiques, els economistes sou vosaltres, però hi ha diferents coses, has de fer un conjunt de coses, mai no confiar-ho tot a una sola cosa. Un dels elements importants és tractar de professionalitzar la gestió a les entitats esportives sense afany de lucre, que tradicionalment tenen molt poca professionalització en la gestió. Això nosaltres vam intentar fer canviant la persona que estava al front de la màxima responsabilitat executiva de l'entitat i efectivament va ser en aquest sentit un èxit, perquè evidentment doncs, es van implantar una metodologia de control de la despesa, de control de l'activitat, etc., de comptabilitat analítica per seccions, etc., que va funcionar, i després has de començar a buscar la manera de generar ingressos que abans no tenies, generar ingressos atípics, perquè evidentment, és clar, amb una entitat com l'Espanyol tu pots anar a demanar-li al xino
que faci una aportació de capital, però si tu, si nosaltres, com a junta directiva, la recepta màgica que fem és anar a demanar una derrama als socis, automàticament aprofundeixes el cercle viciós, perquè l'únic que aconsegueixes és que hi hagi gent que foti el camp. Per tant, has de buscar altres ingressos. Nosaltres hem tingut una sort immensa, perquè, però que altres no tenen, i això és el que també cal ser conscient, que nosaltres tenim una localització extraordinària, i a més de tenir una localització extraordinària, tenim gaudim d'una concessió administrativa, d'una superfície immensa, i això ens ha permès desenvolupar doncs, diverses idees, i entre elles, fonamentalment, diria, per una banda, la possibilitat de generar ingressos atípics que consisteixen en organitzar moltíssimes activitats molt vinculades a l'àmbit esportiu, però per a empreses fonamentalment, i nosaltres estem fent afortunadament molts ingressos atípics amb el que ara se'n diuen els eventos d'empreses que venen amb molta freqüència doncs, a fer activitats esportives o això del team building que es diu pels seus directius, i això està tenint molt èxit perquè tenim un equip que ho fa molt bé, i després doncs, i sobretot i fonamentalment el que hem és desenvolupat un projecte per intentar potenciar doncs, un projecte esportiu d'inversions vinculat també a un projecte doncs, de restauració i altres qüestions que puguin funcionar. En aquest sentit no som l'únic exemple d'això, perquè en aquest moment a la ciutat hi ha un altre club que està desenvolupant un projecte molt similar a aquest, que és el Montjuïc, que sabeu que també doncs, a través de l'ADAM està creant també doncs, un projecte d'oci, de restauració, etc., però que no és gaire diferent del que en el seu dia va fer el Futbol Club Barcelona posant restaurants que abans no n'hi havia, i segurament doncs, l'Espanyol també, si hi heu anat, doncs, també té una oferta que va més enllà, bueno, i que es va intentant potenciar que no sigui només el dia de partit que pugui haver alguna cosa, o que hi hagi, que el dia de partit es pugui fer negocis amb altres coses d'aquest estil. No? Doncs nosaltres hem desenvolupat un projecte amb aquesta línia, però sobretot, insisteixo, la professionalització de la gestió, el rigor, i tractar de trencar aquest cercle viciós. Perquè a més, nosaltres en el nostre cas, i la nostra experiència, amb això acabo perquè no vull fer-ho més llarg, en el nostre cas teníem un hàndicap afegit, que és que qualsevol decisió de les que havíem plantejat nosaltres, de les que ens veiem obligats a plantejar de dissolució, causa de dissolució o concurs de creditors, topava amb el enorme risc de que això pogués ser causa de pèrdua de la concessió administrativa del port, perquè això hi havia dubtes des del punt de vista de les opinions legals que rebíem si el fet d'un concurs de creditors es podia ser causa de pèrdua d'això. I clar, llavors, evidentment, doncs és un problema afegit. Jo, si presento un concurs de creditors, perquè hi estic obligat a fer-ho, però això fa que de cop el club perdi la concessió i, per tant, això pues, es torni a licitar, etc., doncs potser era una catàstrofe. No? I aquest és un altre element que en el nostre cas ens plantejàvem. Clar, tot aquest conjunt de coses et porten a preguntar-te inevitablement, com va passar amb el cas conegut i públic del Futbol Club Barcelona, si realment hi ha alguna raó per demanar a algú que assumeixi alguna responsabilitat dels que t'ha precedit, perquè d'alguna manera doncs, potser no ha mesurat bé les inversions que ha fet, l'endeutament que ha fet, tots vosaltres sou economistes, sabeu que si tens un volum de deute molt important i de cop l'entitat es fa petita, aquesta motxilla pesa més, els costos financers, que potser són els mateixos, en termes relatius costen molt més d'assumir, i per tant et preguntes si han pres les decisions encertades. I segurament t'adones que quan analitzes i quan audites la teva comptabilitat, t'adones que fins i tot més enllà del que ja veies, apareixen contingències, moltes contingències, que potser no s'havien reflectit d'una manera suficient. I que, per una banda, el seny la decisió assenyada seria aflorar-ho com més abans millor, és a dir, el primer any arribes i dius, escolta, hi ha tot aquest conjunt de coses sota l'alfombra, anem a aflorar-les i després ja veurem què passa, perquè després puguis anar-ho resolent, però la nostra situació no era tan senzill, perquè ho hem hagut d'anar aflorant, ho hem aflorat tot, òbviament, i està tot auditat, però no era tan senzill perquè, esclar, si ho afloraves abans de tenir solució als problemes, aprofundies amb la causa de dissolució i d'altra banda encara davant de les entitats financeres que ens havien de donar recolzament i que ens han donat recolzament i que a més hi podem estar molt agraïts, doncs segurament t'ho posaves encara més complicat. Amb aquest conjunt de circumstàncies, els socis amb l'assemblea, de vegades, i això els que hi sou sabeu que algú ens ho ha demanat, s'ha aixecat algun soci i ha dit, escolti, és que el president anterior, que evidentment no és el que està aquí, que aquest ho va fer molt bé,
president anterior potser no ho va fer tan bé. I et diuen, escolti, per què no demanen responsabilitats? Perquè a més va fer coses molt mal fetes i algunes ens han costat molts diners amb litigis que hem tingut, perquè també et trobes amb contractes signats que no pots trencar i que costa molts diners assumir-ho. No? I nosaltres vam dir que no. Vam dir que no, perquè, i crec que les paraules que deia el Josep Maria són importants amb això, amb aquest tipus d'entitats esportives sense afany de lucre, la junta directiva és un voluntariat, nosaltres no ho cobrem. I la gent, jo parteixo de la base, que ja ha dedicat tantes hores o més que nosaltres, i ho han fet amb la millor voluntat. I es poden haver equivocat amb algunes coses i amb altres no. Però al final, què en traurem? Si ja tenim prous problemes, si a sobre ens hem de barallar entre nosaltres, el que hem de fer és intentar-ho tirar endavant. I per tant, nosaltres hem partit de la base de que les equivocacions no han sigut amb mala fe, que segurament, a lo millor no tot són equivocacions, sinó de vegades doncs, són desencerts, diguem-ho així, i que no en trauríem res d'això. I per tant, cada vegada que algun soci ens ho ha demanat, i vosaltres que heu estat a l'assemblea ho sabeu, nosaltres hem dit que no perdrem el temps demanant responsabilitats a ningú, que l'única responsabilitat que tindrem és la d'intentar-ho resoldre i en aquest camí estem. Jo acabo la intervenció dient que afortunadament a dia d'avui el Club Natació Barcelona està guanyant diners i tancarem el resultat de l'exercici 17 amb un benefici, per primera vegada potser amb 7, 8 o 10 anys dels últims, per tant, i a més amb una situació patrimonial que ja no està ni de bon tros en causa de dissolució. Per tant, doncs afortunadament la nostra experiència ha estat positiva, suposo que per això estic aquí, si no estaria a lo millor processat i no estaria al Col·legi d'Economistes. Gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, Bernat. Realment el Natació Barcelona és un puesto fantàstic i cada vegada que passes per davant passejant o anant en bici penses, jo la pròxima. Vull dir que aquí segur que tindràs algun soci més, seguríssim. Ara passem la paraula al senyor Jordi Llevat. Molt bé. El Jordi Llevat és l'auditor del Reus Deportiu. Bé, bona tarda, moltes gràcies. Primer de tot, agraïment a la comissió d'esport. I per mi és un plaer estar al costat d'economistes esports d'èlit. Jo sí que tinc un problema, perquè no sóc ni olímpic, ni economista de prestigi, ni membre d'una comissió d'una entitat esportiva. Som els auditors, aquí com el meu company Emilio. Intentarem demostrar que la feina de l'auditor ajuda i intentaré no avorrir-los el màxim possible perquè números n'hi sortiran, però molt poquets, i la part més tècnica la passem ràpid, però vull dir que espero que no els avorrim. A veure, sí. Tenim la sort de poder col·laborar professional amb el Reus Deportiu. El Reus Deportiu es va fundar el 1999, faré 30 segons. 1909, perdó, sí, 99 no. Som un club centenari, és un club centenari. Dir-vos que, clar, el Reus, feia aquest petit incís, són dos clubs diferents. Una cosa és el Reus Esportiu, Reus Deportiu, i llavors hi ha el Club Futbol Reus Deportiu. Són dues entitats, d'inici anaven juntes, però des dels anys 50 cadascuna anava pel seu camí. Dir que a Reus són entitats que estan molt arrelades, que fan un servei social i d'esport molt important, i com molt bé deia el Bernat i com ha parlat, doncs, amb els seus problemes de la crisi, menys subvencions, menys ingressos, menys quota de socis, la veritat, la dificultat és màxima. Bueno, n'estan intentant i estan treballant per sortir-ne. I en el del futbol, doncs, just vam tindre la sort, no va vindre un xino, va vindre algú local, però va poder fer la transformació en una societat anònima esportiva. Se'm sent? Sí. No, estem aquí, sí. Vam tindre la sort de no tindre... No, bueno, sort no, perdó. No és un xino, però vam tindre gent local que va invertir i va apostar. Haig de dir també que la transformació, parlaré de transformació, va ser... tenia les seves incidències, però va ser molt calmada i la gent hi va estar d'acord. D'acord? Passàvem d'una entitat... Bueno, aquí he fet un petit esquema, el Reus de hockey, diguem, Reus Hockey, Reus Futbol, és una entitat que ha guanyat Copes d'Europa, Lligues, Copes del Rei, això. I la secció de futbol, on estava? Pues, transitava per lo que era la segona B i tercera divisió,
del futbol nacional català i bé, anava a fer el seu servei, però mai fins l'any passat que es va, bueno, que van invertir-hi, es va transformar en una societat professional i juga a la Lliga de Professional de Segona Divisió. Línies molt bàsiques, Reus Esportiu és un inscrit al registre d'entitats esportives de la Generalitat, club multisport, amb molta implicació, tal com he dit, fan tots tipus d'esport, on l'hoquei i el patinatge és la seva font. Vostès potser coneixen el Reus Esportiu en base a l'hoquei. I el club futbol, doncs, potencia el futbol base, consolida la categoria, els seus objectius seria consolidar la seva categoria a nivell professional, establir un vincle a nivell... establir un vincle esport i projecte empresarial. Al fi i al cap és una societat anònima esportiva i els inversors el que volen obtindre és una rendibilitat de la seva inversió. I petites pinzellades perquè vegin els nivells del Reus Esportiu. Té uns ingressos de 3,7, nombre de socis 6.000, abans de la crisi eren, quasi rondaven els 10.000, amb una població de Reus de 100.000 habitants, 10.000 socis, doncs és una bona massa social. Pressupost, i aquí parlo de primera plantilla de l'equip, diguem-ne hockey, són 450.000 euros, quan ho compares amb el que seria la plantilla del futbol resportiu, aquí posa més parèntesis, és de 3,5 milions de la temporada que està. Això és el pressupost d'aquesta temporada 17-18, aquesta última que estem, que seria la segona temporada a segona divisió professional. Dit això, jo m'esplairé més amb la transformació que sí que vam fer com a club del futbol Reus Esportiu a Societat Anònima Esportiva. I com a auditor, i així ho vaig transmetre, segons marca el Real Decret, hi ha un article molt important que fa el que nosaltres intentem ajudar, i que és aquest article 3, que és el capital social. No? M'ha de dir, escolta, s'ha de proposar un capital social mínim, i aquest capital social mínim te l'aprova la comissió mixta del Consejo Superior de Deportes. El resum seria que hi ha dues maneres de calcular aquest capital mínim, però la bàsica i més senzilla, al final, és dir, escolti, vostè calculi'm amb un balanç auditat de la seva temporada anterior quin és el seu capital mínim per deixar un patrimoni net solvent. Net, net. Aquesta comissió t'ha d'aprovar aquest capital mínim. Si no, tenim un problema. És a dir, jo sempre el que els diria com a consell, si mai s'ha de transformar un club en SAT, és que es preparin abans. I és el que va fer el Reus Esportiu. El Reus Esportiu de futbol es va transformar en SAT abans de tindre l'obligació de fer-ho. Si milites en primera i segona, has de ser SAT, obligatòriament. Excepte, si no m'equivoco, Barça, Madrid i Bilbao. I Osasuna. Perdó, molt bé. Són els equips, tots els altres són SAT. El Reus de futbol es va preparar estant a segona B. Que el comentari quan dius, estamos en la Liga van dir, oye, te tienes que convertir a SAT. Diu, no, ya lo somos, ya estamos preparats, ja estaven preparats. Per què? Perquè aquí el balanç auditat és molt més net, i ho dic perquè si surten salvatats, el Consejo Superior de Deportes hi posa moltes pegues. I les pegues, les salvatats han de ser que es puguin quantificar bé. I ja no dic, si no es quantifiquen, pots tindre molts problemes a l'hora d'aquest capital mínim que sigui aprovat. No m'esplayaré amb aquests temes, però el consell que diria és que es preparin abans de transformar-se en SAT. I tot això és perquè el Consejo vol un marge de seguretat raonable amb el seu patrimoni net, que es transforma. Vol dir, a mi no em vingui, perdó, a mi no em vingui amb històries. Vostè ampliï el capital i doni'm una seguretat amb els seus estats financers que passen a ser una societat anònima esportiva. A veure, també hem de ser sincers, quan ve, amb tot respecte al xino, al nacional, la gent que entra al futbol ja sap de quins capitals s'està parlant. Aquí l'ampliació era de 300.000 euros, el capital social actual del Club Futbol Resportiu és de 5 milions d'euros. Després, després en parlarem una miqueta. La transformació va ser que teníem 660, hi havia 668 socis i després de la tercera fase d'adquisició d'accions, tal, tal, del seu primer, en queden 20. Per resumir, eren la junta directiva anterior i un nou soci, el capitalista. D'acord? I ja, perdoneu, ja heu vist que he anat molt ràpid, però el control exhaustiu de la Liga, Consejo, fan que les posteriors ampliacions del Club Futbol Resportiu ampliï un capital de 5 milions d'euros. I jo, com a aficionat al futbol, ho trobo molt correcte. Així, el que no he trobat amb l'Hockey Lliga, a l'hoquei, que al no ser un esport no professional no requereix de tanta informació,
I ho dic pel sanejament dels clubs. A fi i al cap, el Reus Deportiu Hoquei és un club multidisciplinar, no té la seva finalitat tindre un gran equip de hoquei, encara que, perdoneu, som els actuals campions de la Copa d'Europa, però per això per ells, i ho han dit transmetre, és un mal de cap. Perquè al final, en vez d'ingressos, són despeses. I ens no perjudica, perquè al final el que vols, estàs competint per guanyar. I el que vols fer és, com més títols, millor. Però l'Hockey Lliga, la Final Four europea d'hoquei no és el mateix que la Champions, ni podria ser el bàsquet. D'acord? Per tant, al Reus li va costar uns diners. A part d'aquests temes, comentar que el Consejo de la Liga fa aquests controls tan exhaustius, pensin que nosaltres sempre diem que quasi podem estar in situ a casa del client, perquè auditoria anual d'estats intermedis, informe deute, deute net, deutes a administracions públiques, informe de despeses de la primera plantilla, de punt d'equilibri financer, ingressos en taquilles, i podríem seguir. Els informes que es demanen amb els clubs de futbol de primera, i ho sento, és el mateix pel Barça que pel Reus, que després veureu, el Reus és l'últim en pressupost a segona divisió A. Vull dir, però tret que no juguem competició europea i poca cosa amb la Copa del Rei, vull dir, tot l'altre, els requeriments que es demanen són els mateixos. Aquí faré un antes i un després. Aquí es pot veure transició SAT a 30 d'abril del 2014. Per què he posat aquests números? Si poden veure, veuen que hi ha un patrimoni net negatiu de 258.000 euros. Aquí va ser l'informe nostre de l'auditor i aquest va ser l'informe que va anar al Consejo. I el Consejo va posar, era un informe net, no hi havia salvatats, però ens van encara requerir informar i es van posar, i perdoni que parli en temes tècnics, però faré molta via, amb les imputacions dels ingressos i les despeses que havia tingut el club. Perquè, i com ha dit el Bernat, de què vivia el Reus? De 4 publicitats estàtiques a segona B i de les quotes d'abonaments que tenia i sobretot de la subvenció de l'Ajuntament. Subvenció de l'Ajuntament, estem parlant de l'any 12-13, crisis, temes polítics, s'acaba la subvenció, se diu que ja no s'ajuda més al futbol, passem de 0 a 100 o de 100 a 0 molt ràpid i sort que en aquell moment va vindre el soci capitalista, perquè aixuga aquest deute amb 300.000 euros de l'equilibri patrimonial net que tenien. Transformem la societat i ja arribem, i perdoneu, és l'últim any, l'any 2016, amb un patrimoni net de 1,2 milions d'euros. Aquest és l'últim any de segona B, aquí ja es puja a primera. O sigui, no he posat... A segona A. Està a l'Espanyol. No, sí, sí. Bueno, m'han dit que... La intenció. No, bé, nosaltres encantats, escolta, nosaltres que veiem a tots bé. No. Aquest és l'últim any de que estàvem a segona B i es puja a segona A. No he pogut posar a l'any 17 perquè està pendent d'aprovació i com poden vostès entendre, doncs no informarem d'uns números que estan pendents d'aprovar. Però dir-vos, com hem dit, que el pressupost del Reus són uns 6 milions d'euros a nivell d'ingressos i un capital net, un capital ara mateix de 5 milions. A veure, la transformació va ser neta, tranquil·la i pausada. Això sí que ho hem de dir, va haver petita oposició a l'hora de fer la transformació. Per què? Perquè hi havia una voluntat i tots els socis n'eren conscients de la situació que hi havia. També haig de dir que anys enrere hi havia hagut una mala experiència amb el que havia sigut el SAT. El Reus ja venia d'una SAT. Havia passat de ser club SAT, de SAT va ser club i de club va tornar a ser SAT. Vull dir que hi havia experiència, però al final aquesta vegada sembla que les coses estan sortint bé i bueno, així duren. Jo, ja per acabar, com he dit, classificació per límit salarial. El límit salarial va vinculat als ingressos. Els clubs no poden gastar més d'un percentatge dels seus ingressos. El Reus Deportiu era l'últim, estem parlant de temporada anterior, 16-17, amb 3,4 milions d'euros. Dalt de tot teníeu equips de primera, Rayo, Getafe, Levante. La classificació final, perdó, aquesta seria la classificació d'ingressos per punts. Aquí què he fet jo? Dic, escolta, la rentabilització dels ingressos que han obtingut el club pels punts que va obtindre a final de la Lliga, però s'havíssim quedat tercers. Llàstima que això no serveix per promocionar. Perquè la realitat, tant com és que tant els Reus de futbol com els Reus de hoquei han complert les seves expectatives, es mantenen al mig de la taula, entre el 9è i l'11 mateixos punts,
El Reus de hoquei es manté dins els tres primers de la Lliga Nacional i acaba guanyant la Copa del Rei. Ai, perdó, la Copa d'Europa. Per tant, pels reusencs va ser un any molt bo i, de veritat, dir-vos que esperem que segueixi així. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara passo la paraula al senyor Jordi Vilacampa. Molt bé. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per convidar-me a estar aquí amb vosaltres. Per mi també és un plaer. Bé, el meu, ha dit un currículum al Josep Maria abans meu, però clar, el currículum de l'esportista no serveix per res. Ja era quan jugava, amb la qual cosa ja hem de mirar el futur i no el passat, que és un dels problemes que tenen els esportistes d'èlit, saps? Que quan vas buscar feina després, resulta que el currículum aquest no serveix per res, evidentment. Pot ser campió del que vulguis, però el futur està endavant i quan tothom està a la maduresa professional, als 35, 33, 38 anys, doncs resulta que l'esportista d'èlit ha acabat, amb la qual cosa doncs això no val. Una vegada aquí, això faig aquesta introducció per explicar una mica la meva experiència que em vaig trobar i que ara explicaré coses que no he explicat mai, perquè com ja ha passat tants d'anys, això va ser l'any 99, doncs crec que no farà mal a ningú que pugui explicar-ho. Jo, com ho sabeu, vaig jugar a bàsquet des de l'any 80 professional fins al 97, que va ser quan em vaig retirar. A partir d'allà doncs, vaig fer les meves coses, ja havia acabat el bàsquet, estava cansat de jugar, quan vaig veure que no estava al 100%, doncs ja vaig plegar, i un any i mig després el president em va trucar per dir-me: escolta, Jordi, mira, vens a fer un cop de mà aquí dintre, i em va fer, doncs, vaig entrar a la Junta sense saber que era cosa legal, ni tècnica, ni saber llegir cap compte d'explotació, ni cap balanç, però bueno, jo estava allà per ajudar perquè havia viscut molt el món del bàsquet, sabia com funcionava un vestidor, bé, el món de la cistella el tenia bé, no? Però tot un plegat, aquell senyor era una junta directiva, perdó, un consell d'administració d'unes 20 persones, no es portaven gaire bé, el president era un president que no era professional, vull dir que ell tenia la seva empresa, suposo que amb molta feina, com tots els empresaris, després venia quan tenia algun temps lliure allà, que és el que s'estilava abans, i clar, el que veia allà també eren més de problemes, amb la qual cosa un dia es va aixecar i va dir: escolta, plego jo, pla, se'n va anar, tranquil, se'n va anar. Tothom llavors em va empenyar una mica que fos president i em vaig veure emocionalment lligat, sense saber on anava, i vaig entrar. Va ser el meu pas d'entrar de president. Així vaig entrar, així vaig rebre la transició de juntes directives, problemàtica econòmica i esportiva. Bé, doncs m'hi vaig trobar. Bé, com us deia abans, jo no tenia cap experiència de gestió. El primer que vaig fer va ser intentar entendre tot allò i envoltar-me de gent que fos bona. Sabia de les meves fortaleses, però també sabia de les meves debilitats. I és molt important aquesta vida sabia de les teves debilitats, amb la qual cosa el que vaig fer de seguida va ser agafar gent de confiança i vaig dir dues coses clares, dues premisses. Una va ser que tota la Junta, el Consell, dimitís per jo poder escollir la gent que aniria amb mi. Jo era partidari de fer un Consell reduït, no que no fos gran, sinó que fos reduït i fos un nucli dur dintre del que era el desenvolupament de la penya, i després, això va sentar malament algú, però vaig dir que jo volia cobrar, jo volia ser un president executiu, perquè entenc que l'esport, quan has de pensar 24 hores amb ell i tens responsabilitats, i no parlo de xifres, però sí que ha de ser doncs remunerat. Bueno, m'ho van acceptar, vaig entrar i em vaig trobar en una situació prou difícil. Us explicaré una anècdota que va ser molt bona, és que quan arribo allà, el primer que vaig trobar va ser un document damunt de la taula de la gerenta, que era la rescissió del contracte de l'espònsor. Bueno, doncs això va ser la primera que vaig tenir allà, perquè el president era proveedor de l'espònsor i quan va marxar ell també de passo va dir a l'espònsor: escolta, no pateixis, marxem tots aquí. Bueno, això va ser el primer a nivell que em vaig trobar d'esponsorització. És veritat que també em vaig trobar que no estaven coses inscrites dintre el registre, com una ampliació de capital que s'havia fet de 100 milions de pessetes d'aquella època, que es van capitalitzar només 10 milions i no s'havia inscrit al registre, amb la qual cosa els accionistes tampoc podien anar. Clar, tot era una mica desastre, bueno, però mica en mica em vaig en sortir, sobretot perquè crec que la gent de voltant meu i jo mateix vam tindre una estratègia crec que prou bona. Si sabeu, el món del bàsquet
És un, jo ho he explicat alguna vegada, no sosté com a negoci, no sosté. O sigui, és una mica com un engany, eh? Si fixem, i ràpid, vaig ràpid. Veureu que el Barcelona i el Madrid són dos clubs molt importants dintre la Lliga, que tenen un pes molt important, però són seccions. O sigui, el futbol els hi deixa, ara que penso que aquest any són 25 milions d'euros, el Madrid també més o menys 25-27 milions d'euros, ells ja n'eren 6 o 7, l'altre va pèrdues. No passa res, tenen el germà gran, però no només aquí. Vas al sud, a Andalusia, i passa el mateix a Unicaja. Aquí a Catalunya seria impensable que la Caixa doncs donés diners a través de la seva fundació, cert, però cap a un equip professional. Una mica la Caixa se'n va menjar una mica, el Caja San Fernando. Quan va assolir Caja San Fernando, doncs es va trobar que aquell equip de bàsquet d'allà el va tindre que mantindre un temps. I si vas pel Llevant, doncs veus que el senyor Roig, l'altre dia sortia un escrit, que s'ha gastat 128 milions d'euros amb els anys que porta ell, i que és el club que estima, però és clar, però no podem competir els altres, així no és sostenible. Amb l'Oval, el primer que vaig fer és dir, escolta, el Bernat ho deia abans, jo també coincideixo, hem de treure ingressos atípics d'on sigui. O sigui, no només els ingressos recurrents de taquillatge, d'esponsor, de publicitat, d'aquella època on havia des de televisió, quan jo vaig entrar perquè era Televisió Espanyola i pagava zero. Després va haver-hi Canal Plus, que havien dues plataformes i hi havia competència i sí que van haver-hi diners, i després vam tornar a Televisió Espanyola a zero i ara estem a Movistar, ara hi ha diners. Entre Endesa i Movistar el bàsquet dona diners. Però en aquella època doncs, el que vam intentar fer és ingressos atípics. En això, si sabeu, hi ha un centre comercial que es diu Màgic Badalona, aquest el vam fer nosaltres, vam anar a l'Ajuntament, que per cert, el que he sentit abans que feies que teníeu subvencions, nosaltres no hem tingut mai cap subvenció pública, cap, cosa que, bueno, que l'hem trobat a faltar a vegades, però no hem tingut cap. I gràcies a aquest vam anar a l'Ajuntament, és un projecte que al final és una concessió 50 anys, un terreny que va buscar un partner, que era la família Sacresa, ells van invertir, nosaltres vam ser socis del 50% amb ells, i això ens va donar molts de diners. I això nosaltres anàvem amb els ingressos recurrents, que eren d'uns 4-4,5 milions d'euros, i teníem 3 milions d'euros més durant cada any, que és el que trèiem. Això hem d'ajuntar també, que nosaltres som un club formador, que també una part important d'ingressos que trèiem era de la venda de jugadors. D'acord? Això ha vingut a menys cada vegada, perquè cada vegada, quan ets més feble, el talent el retens menys, amb la qual cosa se'n van més joves i amb menys preu. Però bueno, encara així ostentem el rècord de traspàs. El Ricky Rubio van ser 4 milions i mig d'euros al Barcelona, que per nosaltres això és molt, bueno, pel món de l'esport del bàsquet, per almenys és un traspàs molt elevat, molt elevat. Bueno, a partir d'aquí també vam comprar diferents actius que pensaven que podíem, bueno, la paraula requalificar queda molt lletja avui en dia, però bueno, requalifica moltes coses, Vull dir que vam comprar terrenys que tinguessin projecció de futur, i vam anar treballant amb això fins que vam caure amb un fallo que vam fer, que és comprar un terreny amb que estava dotat com a col·legi, com a ensenyament, com a educacional, perdó. Vam trobar l'inversor que volia comprar aquest terreny, vam firmar un contracte amb ells, el terreny es va costar 2.200.000, me'n recordo, el contracte era de 8 milions, això ens suposava 2 anys més de tindre ingressos extraordinaris, però la burocràcia de l'Ajuntament en aquest cas i de la Generalitat va trigar massa temps, va entrar la crisi, el col·legi va marxar, vam fer una pròrroga, bueno, al final va marxar, i el gran fallo nostre va ser gastar-nos els diners que no teníem i que pensava que els tindríem consolidats, i no vam fer-ho. Això no, ja vam entrar, el que deia el Bernat, jo vaig fer-ho, vam entrar en concurs de creditors, que per nosaltres això va ser un mal de panxa tremendo. Bueno, he fet un màster de concurs de creditors, no sóc economista, però ja he fet el màster, ja sé de què va tot això. Imagineu-vos la data que tenia que dir jo quan era el concurs de creditors i no podia dir-la, perquè clar, tot això és com un aparador, no puc dir que entro al concurs de creditors perquè és que no fitxo ningú. Clar, si jo al setembre haig de dir, o a l'agost, que entra un concurs, que és l'època de fitxatges, no. O sigui, per mi va ser un tràngol molt, molt dur saber que jo fitxava gent, sapiguent que d'aquí 2 dies hauria de dir que estava en concurs. No?
Bé, el concurs va passar, vaig posar el paraigües, jo pensava que seria molt dramàtic, bueno, per almenys estàvem segurs dintre del concurs de creditors, i el més difícil per nosaltres va ser com vam sortir del concurs, perquè quan estàs al concurs estàs com un paraigües, que la deuta aquella que tens doncs està aturada, tens viabilitat, o el jutge, els administradors veuen que tens viabilitat, te'l deixen fer, però quan vam sortir del concurs va ser desastrós. Desastrós vull dir que allà era, hem de viatjar, a l'agència de viatges et deia no, paga-me ara, no em paguis, i tot era així i va ser molt dur. Tot això, i ara ja això han sigut 18 anys, el fort que estava quan vaig entrar era el dèbil que quan vaig sortir, qualsevol cosa ja em feia trontollar, aquesta és la veritat, després de tanta erupció i de tants anys, però crec que vam estar bé a l'hora de, vaig ara quan vaig rebre el club, la transició, i quan vaig deixar el club, crec que ho vam deixar dintre el cap bastant arreglat. O sigui, una vegada vam fer, teníem una deuta molt important, però és veritat que teníem un actiu també molt important. Tots aquests terrenys que teníem era el nostre actiu, o sigui, equiparava l'actiu amb el passiu. I pel camí, també, per no deixar puntada, i me recordo, vam estar embarcats per Hisenda, que era molt maco també. Hisenda era de dir, trucar a l'esponsor, dir, escolti, no li pagui al Joventut, pagui'm a mi. Els socis no podien perquè són unitats i no podien, però tots els publicitat, tots els sponsors que teníem, tots tenien la carteta amb la imatge que fèiem, a part de tot, i era paguem a mi. Tot això es va deslligar, tot això es va deslligar quan vam poder activar un dels terrenys a un supermercat que és Mercadona, i això ja ens va donar per pagar part del banc, de la hipoteca, per pagar l'acord amb Hisenda, vam fer un acord especial que es diu amb Doña Soledad, un acord especial a pagar la deuta en 8 anys, en garanties de televisió, en garanties de l'esponsor, en garanties d'Endesa, això va quedar arreglat, amb els bancs vam arribar a un acord i l'actiu vam poder realitzar-los i vam matar el passiu, amb la qual cosa he pogut traspassar un club que serà molt difícil de portar com ha sigut a nosaltres, però que no està endeutat, que tindrà dificultats per competir amb els altres que tenen més avantatges que no pas tenim nosaltres, per això que us deia que tenen molt més diners, però al final té sponsor per 3 anys, no té deute, patirem perquè tenim un equip per no baixar, perquè el pressupost és el que és, el que genera és això, però bueno, jo estic content dintre de totes les pors que tenia, i a més jo tenia un tema afegit que és un tema emocional, porto aquí tota la vida i no m'hauria passat a la història per haver portat el club a la desaparició, a la liquidació, i també dintre, i un apunt que em deixava que era important, els consellers, perquè nosaltres érem bicèfals, o sigui, teníem la SAT, que l'any 92 es va compartir el SAT perquè havia una llei de l'esport que ho deia, que l'Estat es pensava que al tornar-se a SAT hi hauria molts menys deutes dintre dels clubs, cosa que no ha sigut així, però també vam voler mantindre el club que va néixer el 1930, que és on tenim tota la pedrera, d'acord? Bueno, i el que volia dir és que al final la SAT se n'han sortit i que els consellers tampoc cobren i tenen responsabilitats personals, i això és molt important saber-ho, que no sé si això després podem parlar-ne, però clar, a l'estar en fons dels propis negatius, la meva obligació era de portar liquidació al club, i això sí que és malversació cap, gestió dolenta, bueno, doncs podem, cada un que pot opinar, però sí que és veritat que tenim una responsabilitat de portar el club a liquidació, cosa que no vaig fer, i al final és veritat que l'auditor, perquè nosaltres ens audita la CB cada any, vam sortir de la causa de dissolució. O sigui, jo vaig entregar al club sense causa de dissolució, cosa que també poso en valor perquè els que han entrat doncs, ja puguin fer el camí tranquils. Però tot això ha sigut uns anys molt, molt durs, molt difícils, i l'experiència meva és que m'he enriquit molt a nivell personal, però que també estic molt tranquil fora ara ja. És això. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Bueno, ara passem al torn de preguntes. Jo no sé si hi ha algú aquí a la taula que vulgui fer alguna pregunta.
Bé, a mi m'agradaria fer algunes perquè jo crec que després de lo que acabem d'escoltar, ja que reconeixer que els directius tenen un mèrit impressionant, vull dir que d'alguna manera ja que tributar un homenatge perquè tot lo que es pateix, vull dir, tot això és un patiment, diguem, no retribuït, encara que tinguis una gratificació, no? Però vull dir que no retribuït. I hi ha diverses coses que jo he anat apuntant a mesura que anàveu enraonant. Bueno, en primer lloc, el Bernat, per exemple, enraonava de les responsabilitats dels directius. Vull dir que aleshores realment et trobes amb un sarau que era totalment inesperat, no? I que de bones a primeres el tens que fer. A més, ara el Jordi també ho anava dient, des de lo que seria la vessant interna i la vessant externa. Internament tu doncs estàs patint i tal, però externament, fonamentalment en un club com el Joventut, doncs tens que donar una imatge de que no passa res, de que tot bé i tal. Jo, en aquest cas, per exemple, quan deies el cas del fitxatge d'un jugador i que al cap de dos dies anaves a fer o presentar el concurs de creditors, ja ho dic perquè s'ha publicat, jo he sigut el pèrit del tema del Betis i aleshores una de les qüestions que en principi es va doncs qualificar com una mica dolenta era doncs que l'anterior president del Betis, a una setmana vista de presentar el concurs de creditors, va començar a fer fitxatges i després no va pagar els clubs, no? Per tant, vol dir que és una vessant molt relliscosa en aquest cas, sobretot quan ho fas de bona fe, però després externament tens que donar tranquil·litat a l'espònsor, als jugadors, al soci, i és molt difícil, diguem, de poder gestionar. Però hi ha una altra qüestió, que és per el que deia el Bernat també, el tema de que després demanem responsabilitats, no? És dir, escolti, els anteriors ho van fer molt malament, van gastar molt, van invertir massa, cada això i tal. Bé, jo sempre en aquest cas posem l'exemple del Barça, no? Com referència, perquè vull dir, i el Barça, bueno, doncs escolti, si gastem molt, traspassem el Messi, ja està, vull dir que molt bé i tal. Hombre, no, cada dia. Clar, aquí hi ha un tema que és molt emocional. Tu fas una inversió i tu la fas perquè creus que és el que vol el club, el que vol el soci, i a més, el dia que hi ha l'assemblea o la junta d'accionistes, tothom està totalment d'acord, però després quan allò no rutlla, és dir, per exemple, hi ha clubs que quan fan una obra que és el seu gimnàs, per exemple, el gimnàs és amb un club de tennis, normalment el gimnàs és la clau. El Tennis Barcelona, estan aquí el president, vicepresident i el Jorge Milivia, que també ha sigut directiu i soci de referència, però el gimnàs ha sigut una tranquil·litat. Vull dir, és l'únic cas que jo conec d'un gimnàs que ha sigut tranquil·litat. Perquè normalment els gimnasos, a cada club, quan fan el gimnàs, hi ha un merder impressionant que ha de girar. Però jo recordo que a l'assemblea tots els socis van votar que estaven d'acord en fer el gimnàs. I després demanen responsabilitats al president perquè es va fer el gimnàs i allò ha generat un deute tremendo i una despesa tremenda i tal. Clar, això és molt difícil de poder, d'alguna manera, poder gestionar, no? El cas del Reus, per exemple, el Jordi ho comentava, jo vaig tenir l'oportunitat amb l'amic Roig també d'estar amb vosaltres allà. I, hombre, és un cas, diguem, d'una transformació autènticament impressionant. Ara, pel camí de 668 socis s'han quedat 20 accionistes i d'aquests 20 accionistes hi ha un de referència, no? Aleshores, clar, què passa? Que és difícil de poder competir amb aquests monstros que a segona mouen uns pressupostos tremendos i en definitiva la gestió que es té que fer és, clar, jo sé com va el Consell Superior d'Esports, com va la Lliga i en aquest cas diguem que són molt rigorosos, no? Per tant, jo crec que no hi ha que d'alguna manera començar a castigar els anteriors, sinó que cadascú ha fet coses i en un moment donat, doncs tu que has sigut president, Jordi, Bernat, tu que ets president, Jordi, tu no, perquè en aquest cas com a auditor i tal, però el president té que fer una mentida piadosa i té que fer una coseta i tal, però vull dir, però el soci després ve i el soci té l'efecto rebaño, i l'efecto rebaño és a l'assemblea, a mi si em diuen, escolta, hi ha que carregar-se aquesta junta, si és molt fàcil carregar-se aquesta junta, tu tens que agafar a quatre submarinos, que aquests quatre submarinos estiguin a aquesta sala estratègicament situats, i aquests quatre submarinos començaran a aixecar les mans. Sí, ja està. Jo us ho diria, si em permeten, dues coses. Una és la de l'assemblea, que aquesta crec que l'aguantem, i estem d'acord amb vosaltres. I jo he començat, m'agradaria que s'entengués així, la meva intervenció, sobretot dient que no havia explicat res, que ha passat tants d'anys. Jo com vaig entrar allà, ens ho vam menjar, diguéssim, d'alguna manera. Però tu no ho podies dir quan anaves allà. Ni volia dir-ho, ni creia que ho havia de dir-ho. Però el tema de l'assemblea
o quan hi havia, bueno, evidentment que hi ha gent que està a favor i gent que està en contra. No, jo dic, parlava de les responsabilitats personals del Consell, que són diferents aquestes. O sigui, jo tenia consellers al costat meu que, clar, m'apretaven, a mi l'assemblea estava bé, però m'apretaven per dir, escolta, Jordi, no podem estar en aquesta situació. Hem d'instar aquí un concurs de creditors perquè, o la dissolució del club, perquè estem en fons negatius. Això és el que dic jo. I tens la teva responsabilitat que deriva. Personal. Ara imagina't el Bernat, per exemple, que fa com causa de dissolució i presenta el concurs o no el presenta, i aleshores resulta que hi ha socis que li demanen la responsabilitat amb ell. Imagina't el Bernat, que és un jurista. Això que va passar a l'Espanyol, va passar, com a president. Abans que vingués el xinès, ells estaven en una situació de dir, ho hauria de fer. Es tenia que fer el concurs de creditors, l'Emilio ho sap millor que jo, es tenia que fer, però no es feia perquè hi havia una responsabilitat que en aquell moment hi havia que pagar 56 milions d'euros, que era del préstec sindicat. I aleshores, clar, això que volia dir que el pobre Ramon Condal en Pau descansi, el Dani, etcètera... Vull dir, jo, el paper vostre, no? Creo, Emilio, que és... Bernat, perdó, jo simplement he introduït aquests temes... No, em sembla molt, molt interessant perquè, a més, sembla que hagis estat a la nostra pell amb aquest tema, no? Aviam, jo us explicaré... per escenificar-ho, una situació concreta que em va passar. Un dels que va marxar de la Junta, que és un gran amic meu, és un empresari que té 7 empreses i les 7 guanyen diners. I és un home que és un model, no? I dona feina a molta gent, a més de 700 persones en aquest país. I un xicot molt jove. I aquest noi, en un moment donat, quan estàvem analitzant els problemes que teníem a la Junta Directiva, ja teníem el nou gerent i estàvem tal... ell tenia una insistència immensa en fer una comptabilitat analítica per veure cada centre de cost quin era deficitari i quin no ho era. I aleshores deia, nosaltres el que hem de fer és plantejar-nos un pressupost on, escolteu, en aquesta entitat esportiva al final vivim d'uns socis que la immensa majoria de les aportacions que fan no són per competir esportivament, sinó per gaudir del club, allò del gimnàs que dèiem, no? Per banyar-se a la piscina, per fer el seu esport, per trobar-se amb els amics, per gaudir de... és un lloc que la gent hi va, molta gent, a passar el dia i a disfrutar. Llavors, quan haguem fet aquests comptes, veurem què hem de fer per deixar de perdre diners i ens adonarem, deia ell, que hem de tallar tot l'esport i no podem seguir tenint un equip de waterpolo divisió d'honor i no podem seguir tenint segons quins entrenadors de natació i, a més, hem de prioritzar que la piscina la puguin gaudir els socis, que són els que paguen, perquè quan més carrils tinguem a la piscina, més socis farem, perquè la gent el que vol és gaudir d'això. Els esportistes no generen ingressos a tot plegat. I m'explicava tot això i, a més, en el context de la possibilitat d'haver de presentar un concurs de creditors, que òbviament jo no vaig acceptar la presidència del Club Natació Barcelona per ser el president que presentés un concurs de creditors. Era l'última cosa que volia fer en el món. Però estàvem assumint una responsabilitat. Jo només espero que la meva dona és economista, espero que no entri a la pàgina web i vegi aquesta conferència, perquè no li he dit mai la responsabilitat que vaig assumir, no em deixaria entrar a casa. I en aquell moment jo estàvem a la sala de juntes i em mirava tots aquells trofeus. I clar, nosaltres també som centenaris, no? De 1907, i som encara avui en dia el club que ha guanyat més lligues de waterpolo i hem guanyat la Copa d'Europa i tenim una història brutal en la natació espanyola, això la Maipaz ho sap molt bé. I això també passava, no? Miraves tot allò i dius, i ara jo m'haig de carregar l'esport del natació a Barcelona? I això no ho puc fer perquè, a més, el projecte que nosaltres estàvem tirant endavant, que és un projecte, abans us he dit, hem deixat de perdre diners, ara ja guanyem diners i tenim la situació patrimonial sanejada. Esclar, vosaltres sou economistes, deu pensar que aquest tio no sap ni del que parla, perquè clar, si fins ara ha perdut diners, com ha pogut solucionar el tema patrimonial? No, sí que ho hem pogut solucionar, perquè dins del nostre projecte hem tingut unes aportacions a fons propis molt potents d'un partner que tenim amb aquest projecte de restauració, no? Però per poder tenir aquest projecte i aquestes aportacions, nosaltres necessitem tenir un escut molt important, que és que és un projecte esportiu, ha de ser un projecte esportiu, ha de ser un projecte d'ampliació d'instal·lacions. Que és el goodwill, en definitiva, si no, és fonamental. No podria ser un social partner. Hem d'anar a promoure encara més l'esport, a crear més esportistes, a tenir més activitat esportiva. I aleshores no et pots carregar l'esport, perquè a més va contra l'ADN d'aquella casa. Això no ho pots fer, és que abans, no sé, me'n vaig a casa. No? Llavors has de trobar una fórmula d'aquest tipus, però aquest escenari...
a mi se'm va produir, no sé si amb això il·lustro el que tu estaves preguntant. Yo quería decir también que es básico la contabilidad. Es decir, llevar una contabilidad ajustada al plan general de contabilidad es fundamental. Y en muchos clubs la contabilidad no refleja la realidad. Comentabas el caso del Español. El Español tenía, en aquel momento, antes de que viniera Mr. Chen, pues tenía unas salvedades endémicas en los informes de auditoría que si se contabilizaban ocasionaban fondos propios negativos, con lo cual cualquier tercero con interés legítimo podía instar concurso de acreedores, con las consiguientes responsabilidades penales que podía tener los distintos consejeros. Pues claro, una cosa es que no presentes el concurso de acreedores en los 4 meses de tiempo que tienes desde que detectas que hay insolvencia. Eso sea un concurso de acreedores voluntario, pero como decía, un acreedor lo puede instar también. Y entonces las consecuencias son muy distintas para los responsables del Consejo de Administración. Por lo tanto, es muy importante. Segundo, es muy importante llevar una contabilidad que refleje la realidad. Pero aún así, hay una dificultad en el mundo del deporte. Porque, claro, comentaba el amigo y admirado José María el caso de Messi. ¿Por cuánto está contabilizado en el activo del Barça Messi? Sobre este tema, el día 27 de noviembre tendremos aquí una sesión con Oriol Amat hablando precisamente del patrimonio contable de los clubes de fútbol. Por cero, patatero. Está contabilizado por 0 euros. Claro. Pero es correcto, además. No comete ninguna ilegalidad el fútbol profesional. No comete ninguna ilegalidad. La Liga de Fútbol Profesional ha hecho un convenio con el Consejo de Economistas y estamos trabajando ahora en modificar aspectos contables. Ya ha habido diferentes reuniones, hay un equipo de trabajo que está llevamos ya algunos meses colaborando, porque queremos que realmente la contabilidad deportiva se adapte a la realidad. Y la realidad no es exactamente la misma que tienen entidades de capital, normales, no deportivas. Entonces es un punto muy importante. Luego también Hay una cosa, estoy de acuerdo, Emilio, y esto el 27 lo abordaremos, porque que los jugadores que un Messi no estén en el activo además contrasta a nivel de balance tremendamente. Pero hay una cuestión importante, lo que decía Bernat Antras y lo que decía también Jordi, que es el goodwill, el fondo de comercio. Es decir, aquí está el vicepresidente del Tenis Barcelona, Nacho Soler Cabot, aquí, y tengo entendido que las últimas finales, que ahora hablo como socio del Tenis Barcelona, se han ganado y todo tal cual. Pero puede ser que haya algún socio que diga, escolti, que retallin aquesta despesa, que recorten este gasto porque aquí el tal igual. Vale, muy bien. Y el Tenis Barcelona, que cuando Bernat hablaba de las vitrinas, parece la sala de trofeos del Tenis Barcelona, ¡pam!, de los trofeos que hay y tal. Tenis Barcelona es lo que es por ese tema deportivo. Es decir, si tú le sacas esto, pierde el caché. Por tanto, ¿qué quiere decir? Que hay, que necesariamente hay acá algo que es para mí un valor inmaterial, que es un goodwill, que es un fondo de comercio, que esto contablemente no está, porque tú sabes que si no en medio de una transacción onerosa no se puede activar, pero que sin embargo es el ADN, es el espíritu. Entonces, claro, aquí no, perdona, vamos a cambiar perdona que te cosas, interrumpa. No solo eso, además es la justificación para que me den una concesión administrativa del puerto. Claro, y luego, perdona, y luego viene la otra cuestión. Te dan la concesión pues y además, pero tienes el partenariado, tienes el socio que te entra y tienes el sponsor por lo que eres. La peña ha tenido siempre el sponsor por lo que ha sido. Y ahora, yo le voy a cambiar y dice, y ahora a luchar para no bajar y tal. Bueno, pero ¿dónde está el gran activo de la peña? En el club deportivo, en donde están los chavales, en la escuela, sí. En no, es que la yo cantera. Yo le hago caso a Emilio, o sea, la contabilidad tiene que estar, por eso claro. Hay que ser consecuente, decir, este año toca no bajar porque el presupuesto es el que es. No, sí, estoy de acuerdo. Perdón, Jordi. No, y en el club de hockey del Reus han reduït molta despesa. Veien, hem de prioritzar l'hoquei? No, prioritzem el soci i apostem per la cantera. I apostant i fent aquest criteri, s'ha guanyat la Copa Europa. I reduint despeses i apuntant per el joventut. Però el hoquei hi ha, des del meu punt de vista, una excepció, que és la no professionalització rigorosa. Per exemple, el bàsquet al dia d'avui, el que diu el Jordi, que és tal qual, és el Barça i el Madrid guanyaran sempre. I guanyaran sempre per què? Perquè hi ha un germà gran que posa els 24, 25, 27 milions d'euros i tal. Però el hoquei, l'avantatge que té és que si hi ha un xaval, cobrarà 50.000 euros, 40.000... L'has clavat. I t'ho dic així, poso l'exemple. No, no, és clar, l'has clavat.
hockey, o sigui, sobre patins, si féssim mai, un símil, si ha vingut patinar, però bueno. No, si féssim un símil amb el Neymar, però bé, direcció en futur, el Reus tenia la perla, doncs va venir l'Sporting de Lisboa i va fer, i el que s'ha pagat, no, en cap altra lliga mundial havien fet la rescisió de contrato, o clàusula de rescisió. Pues és la primera vegada en les tres lligues, portuguesa, italiana, espanyola, inclús argentina, que vingui un club, l'Sporting Lisboa, i pagui la clàusula de rescisió. I els números van quadrar. I no pujava més de 50.000 euros. Ja. Però fixa't ara bé l'altre vessant que introdueixo ara també, que és que el gestor del club es té que sempre devanar los esos pensant en los ingressos atípicos. No. O sea, ell los comptabilitza, no? En el meu cas, no. Clar. En el meu cas, no. Vull dir que el gerent el que feia, clar, era fer-los, clar, però anar a buscar-los, no. Tu tens que prescindir de la joia, del teu equip. Cada any tens que prescindir de la teva joia, sí, per poder quadrar els números. Però una cosa, el model de negoci nostre, el de l'esport, hi ha dos. Un que és el coherent, de dir, escolta, tinc aquest pressupost, d'aquí no em surto, però això té un perill, que és que cada vegada tens aquest pressupost, és un producte menys atractiu, ve menys gent, perds, se'n va l'espònsor, se'n van els patrocinadors, i és aquella pica que obres el tap i se'n van en tot per allà. També hi ha un altre que és més arriscat, és dir, tinc aquest pressupost, aniré a buscar alguna cosa més atípic, t'organitzes per buscar-ho, però tens millor producte, ve més gent, tens menys ingressos, vols buscar un espònsor que sigui més potent, quedes millor a la classificació, reps més drets de televisió i també se te retroalimenta. Has de buscar l'equilibri, però hi ha les dues opcions. Sí, és a dir, cada dia em faig més petitet, cosa que és molt perillós, perquè aquí hi ha dues coses, una és baixar i una és liquidació. Pots desaparèixer per aquestes dues. Amb la qual cosa, baixa la penya ara mateix, i jo els últims anys ja s'ha teixit, perquè ja no tenia ingressos atípics d'on trobar-los, la crisi, ja no sabia com buscar-los, ha sigut dur de dir puc baixar, i hem tingut l'opció aquella de baixar, que també és que si baixes desapareixes, també és l'altre, eh? És l'abismo, eh? Per almenys en bàsquet a la CB, és l'abismo, el futbol no ho sé. El futbol igual, els històrics han anat desapareixent, però vull dir que jo crec que quan s'analitza la vessant que estem avui tocant, ja que deixa el futbol al marge, serveix de referència una mica d'exemple, que ara que el cas del Reus Deportiu és molt, jo crec que profitós amb el sentit d'un club modest, de segona B a segona A, com té que fer la transformació, de quina manera, però vull dir que l'altre esport viu d'una manera que jo crec que el ser directiu té un mèrit en aquest cas, per mi, no? Brutal, no, Emilio? Tu que eres vicepresidente de la... Yo no soy nada, gracias a Dios, pero tú eres... Yo sí fui consejero de español y lo único que sé es que decía, me acabo en la mar salada, coño, ahora ganan la Copa del Rey, hòstia, mare de Déu, ja l'hem cagat. Perquè, les primes. No, clar, veus, la prima que d'això, escolta, el problema era molt bé que d'això, però no et dona res. Per això jo, quan enraonava amb la UEFA, li deia, escolti, el campió de la Copa, de cada Copa, tiene que tener plaza en la Champions, que d'això, sí, tal, no? Tiene que tener, coño, plaza en esto, la Copa, tal. Perquè si no, no tens manera de poder entrar. Sí, però, para eso es fundamental tener un plan de negocio. Es decir, tienes que tener unos objetivos y una estrategia de cómo conseguir los objetivos. Has mencionado el caso del español. El caso del español, el plan de negocio se basa en la internacionalización, sobre todo en el mercado chino. Esto se basa fundamentalmente. Incluso la fundación nuestra, vamos a constituir este año 2018, una fundación en China. ¿Por tanto? Es el mercado. Entonces, claro, cada club, dentro de sus posibilidades, dentro de su ámbito, dentro de sus recursos, tiene que tener un plan de negocio claro. No se puede gestionar con voluntarismo y dedicando muchas horas, pero sin saber hacia dónde vas. Tiene que ser, como decía Jordi Villacampa, regido por profesionales, gente que sepa gestionar el club. Y gestionar el club no es solamente reducir costes, porque esto tiene un límite. Es buscar ingresos. Sí. Y para eso, pues claro, reducir costes, primer año lo puedes reducir costes. Pero ¿y luego qué? ¿Qué te queda? Por tanto, la clave es generar ingresos. Y para generar ingresos tienes que tener éxitos, bien dando unas buenas instalaciones en el club amateur, pues que venga más gente a hacerse miembros, o bien en el ámbito profesional teniendo éxitos deportivos. Pero es lo que hay.
Y luego posicionarte, Emilio. ¿Y posicionarte? Yo creo que es crucial el posicionarse. Por ejemplo, un club como el Español tiene que estar en Europa. Jordi tuvo que tomar una decisión que fue, yo creo que, una de las más duras, ¿no? Fa tres anys que va ser quan vas dir no participem a Europa perquè sí. No tenim pressupost. Això té que ser duríssim bueno, clar, per una penya. Si no hay ingresos, si te cuesta dinero jugar en Europa, no lo podemos permitir. No. Nosaltres sí. Ho hem fet aquest any, això. Vosaltres ho haveu fet, clar. Bé, ens vam classificar per l'ALEN, que és la competició esportiva de waterpolo europea, i hem decidit que els diners els gastarem creixent. I el soci? No, i el soci? No, el soci diu algo o no? El soci és l'últim que et posarà un problema. Això, la frustració la generes en els esportistes. Però els hi hem dit, no, destinarem recursos a continuar fent créixer l'activitat esportiva. Tu ara fixa't que el Neymar diu que vol tornar al Barça. No, ho dic perquè d'això, perquè amb l'Angers es veu que no li venia de gust jugar i tal. Hi ha un tema que l'esportista el que vol és competir al màxim i el que sigui una competència... Bueno, Jordi, tu has sigut esportista i la Maripaz també, tu el que vols és anar al límit. Clar, si tu dius, escolta, a l'Àngels i tal, perquè l'Àngels, l'entrenador, és molt amic meu i em va dir, tu, José, este fin de semana que quieres jugar un ratito, quieres venir, tal, vull dir que de gent... Però, bueno, vull dir, el Neymar, jo me'l trobo de l'ànim, allà, el Neymar es va espantar, no? Però què passa? Que el futbolista, l'esportista, el que vol és alto nivell. I això a la llarga, què pot ser? Doncs que vingui un club, que sigui el Canoe, que sigui l'altre i tal, que digui, oye, nosotros tú, si nos clasificamos aquí para competir en Europa, iremos, i aleshores això et despullen a tu d'aquest goodwill. És a dir, a la llarga, de moment, és un jugador que se'n va i tal, però a la llarga això pot ser una fuga, diguem, de talent esportiu i d'ingressos, eh? Està bé, esto no, està... Hombre, aquí, bravo. Hola. Ara porten el micro. Hombre, sí, té que dir el nom perquè si tots sabrem... Joan Angelet, soci de la natació, i que havia estat a la junta directiva amb el senyor Santolària. Aviam, jo amb el tema aquest de la transició de les juntes directives, jo crec que no és tant que deixen... que hi ha una junta que es llença i que et deixa després... que li han deixat en l'entràs. Aviam, no és tant buscar responsabilitats i portar-los als jutjats, etc. Jo crec que hi ha d'haver unes modificacions en els estatuts o en les normes generals que impedeixin que una determinada junta es pugui llançar lliurement i després hipotecar el club per molts anys com li han passat a l'entrada. O sigui, no és tant buscar la responsabilitat personal, perquè entenc que la gent quan està a la junta té bona voluntat, però com a mínim crec que s'han de posar algunes mesures, i això és una cosa que s'ha de pensar en aquesta transició que s'hi ha trobat molts clubs, és evitar que en un moment determinat, amb per més bona voluntat que tingui una directiva, es pugui llançar amb un deute que hipotequi bastants exercicis. Amb el fet de que la junta que passa a la història és la que ha fet la piscina, i la junta que té que carregar la que té que pagar la piscina, que té que treure gent, etc. Bueno, l'entrenador perquè ho ha sabut fer molt bé, o per ara ho ha fet molt bé, però es podia haver trobat amb liquidar el club i la culpa no era d'ell. O sigui, per tant, això és una injustícia, i per tant això, amb aquesta transició, que jo crec que hi hauria d'haver un llibre blanc que recollissin aquestes coses de l'experiència i la transició, i una d'elles és aquesta. Jo crec que s'ha d'evitar, a les societats anònimes potser no, hi ha una altra legislació, però els que no són societats anònimes hi hauria d'haver-hi algunes mesures en aquest sentit. Al darrere d'això, per això hi ha les assemblees de socis que han votat favorablement. Sí, bueno, les assemblees de socis voten, a vegades un que es va fer, voten a piscina, però després la piscina costa el doble, després es continuen fent coses sense quasi la gent no sent. A part que quan a les assemblees se'ls ofereix un regalo que diu, escolta, és que no tenim res, això està caient, fem el gran monument. Bueno, això no val solament pels clubs esportius. Jo crec que a molts ajuntaments ha passat això. Que han fet, i després ho ha tingut que pagar el que venia. Aquesta és una. La segona, jo crec que amb la transició tampoc s'ha fet anar a crear una estructura professional. Hi ha hagut indicis, s'han fet algunes mesures, però jo crec que els clubs hem heredat unes estructures que són d'amiguisme,
de gent poc professionalitzada en portant la gestió, i això jo crec que hi ha molta feina encara per fer aquí. Hi ha un altre aspecte, que és que entre els empleats del club, per exemple, i el soci, hi ha una relació molt especial, eh? Com? Que entre l'empleat del club i el soci hi ha una relació molt especial. Això és una, però és que a més després, no dic que tota la gent que contracta els clubs no ho facin en un sentit de transferència, etc., i de mèrits, però hi ha una herència tan forta que no ha sigut així. I aquí, com que és molt costós enfrontar-se amb això, a més una junta que no és professional, etc., això li costa molt tirar-ho endavant, però subsisteix. I per tant, sí, és... aquest, i una tercera, i deixeu-me. I l'altra és aquesta cosa que dieu de que a vegades els clubs no recullen o no afloren, que això també ha passat amb la natació, moltes coses, moltes deutes o coses intangibles que no s'havien comptabilitzat. Jo crec que en aquest sentit s'hauria d'aconseguir que les auditories, amb tot respecte als auditors, no fossin nomenades pels clubs respectius, sinó que a través de la federació o de la Direcció General d'Esports i pagats per la Direcció General d'Esports es fessin les auditories. Això donaria un esperit de transparència i que crec que aniria molt bé. Perquè, en tots els aspectes dels auditors, moltes vegades... Això passa en altos vuelos, ojo, en altos vuelos. Passa tot arreu del món, però els clubs que són esportius, que reben fons públics, jo crec que s'hauria d'aconseguir. I una altra última, està en el Col·legi d'Economistes. Hi ha una cosa que com a economista no entenc i que el club amb això ho ha patit. Com és que les subvencions, com és que en lloc de subvencions no es paga o no es dona ingressos públics o transferències públiques en els clubs que aporten més jugadors en les seleccions esportives corresponents? Aquest és un principi que s'hauria de fer tant al futbol com a la natació. Imagineu-vos en natació, que al principi tots els jugadors de waterpolo era pràcticament la selecció nacional. I per tant, jo crec que aquesta transició encara no s'ha arribat a una espècie de reglar les subvencions i que no tinguessin que dependre dels clubs en funció de que conjunturalment hi ha un determinat govern polític d'una determinada tendència que està bé casualment amb la directiva d'aquell club i aconsegueix unes coses. Crec que això no correspon al segle XXI. S'hauria d'anar a arreglar molt més la subvenció. En el sentit de, per exemple, en funció de lo que aportes als equips nacionals o altres barems que s'haurien d'establir i que no haurien de dependre de la conjuntura política de cada moment. I en aquest aspecte jo crec que hi ha molt a fer. La penya va patir, el tema de la burocràcia política, no? I el tema... Bueno, jo dono tota la raó amb això que dius de la selecció. Nosaltres som un equip que fomentem la pedrera i que aportem molts jugadors. El 33% dels jugadors de la CB han sortit del joventut, el 33% de nacionals, que és molt. Què fa la federació? Recull aquells jugadors, els té 2 mesos i te'ls torna. I ja està. No. Vull dir que dono la raó en aquest aspecte, que s'hauria de regular d'alguna manera, perquè això també provocaria que altres clubs fomentessin el que és la pedrera per treure els jugadors, ja encara que sigui egoístament, per la selecció nacional, en aquest sentit. Però realment és molt trist que a sobre quan te'l tornen, alguns tornen lesionats i no tens dret a res. Fem una última pregunta. Sí, perquè avui els dilluns juga l'Espanyol, per tant vull dir que no d'això. Avui hem parat perquè teníem aquest acte, l'amic Roig. Avui, ostres. Sí, bona tarda. Soc Josep Roig, economista, company de la casa, soci del Reus Deportiu i de l'Espanyol. Hem de plegar ràpid perquè hauríem d'anar a veure el partit. El Reus també juga avui. Tres ponents, quatre entitats de quatre esports diferents. M'ha agradat, jo molts no els conec, segueixo molt el bàsquet, m'agrada força, la natació també. Aquí hi ha una bona representant de l'olimpisme a la natació, i aquí davant meu, tocant l'ombro, un bon amic de Reus que ha estat olímpic. He vist els pressupostos, també els conec, però en Jordi Llevat ens ha explicat els ingressos, el pressupost d'ingressos del Reus, hockey i futbol. M'agradaria concretar, però només una pinzellada,
A l'últim pressupost d'ingressos, 27-28 milions, com deia en Josep Maria, però crec que poder són els dos grossos, no ho sé, m'agradaria saber-ho, i també si en Bernat Andràs ens ho pot dir, el del club de natació. Sí, nosaltres ens, aquest any estem a 7 milions i mig, aproximadament. Les xifres, la nostra xifra de negoci són 7 milions i mig, aproximadament. Nosaltres hem oscil·lat, la millor època que vam tindre, que quan generava ingressos atípics, va ser 9 milions d'euros, que els quadràvem, i ara més o menys on està, sobre 3 milions i mig, 3.800. Dona't compte que també és molt important saber quina és la massa salarial, perquè hi ha clubs esportius que tot aquest pressupost va l'impacte directament a la massa salarial. Nosaltres, per exemple, tenim gastos de pavelló, Pedrera, que també és un gasto important on inverteixes, vull dir que també hi ha que saber, després, però la massa, el pressupost deu rondar sobre ara sobre els 3.700, 3.800, que és molt poc, eh? Molt poc. El Navarro cobra això, eh? Sol. Però el professor Santolaya, que està allà al final, té una pregunta, Maripaz, jo crec que és una institució i, además, una referència. Bona tarda a tothom. Jo he vingut pel títol, la transició de les juntes directives. Evidentment, s'han exposat els esforços molt meritoris de tots els que gestionen l'activitat esportiva i s'han tocat diferents vessants. Jo modestament, pel deport, he passat per tot. Campió de Catalunya, campió d'Espanya, campió d'entitats, de jocs internacionals, olímpic, membre de la junta directiva, he sigut president del comitè de competició d'Utaport, per tant he passat per tot i he arribat a una conclusió. Les juntes directives totes ho fan de bona fe, amb amics, amb això, o sigui, hi ha un amateurisme directiu que és el motiu pel qual els problemes no s'acaben de resoldre. L'activitat esportiva té quatre vessants importants i això és producte de la meva modesta història. Primer, hi ha una àrea esportiva que genera efectes i sentiments. Hi ha una àrea econòmica que genera recursos, però no ocasionals, sinó aplicant una sèrie de tècniques, des del màrqueting esportiu fins a la gestió tecnològica, etc. etc. Hi ha una altra tercera vessant, que és la institucional, amb la qual l'entitat esportiva consolida la seva situació i el seu respecte. Hi ha una última i quarta àrea que és, i aquí els experts amb el control de comptes pues, et donaran la raó, aquesta quarta és una àrea d'acció, jo diria, d'acció política, per treure, no oblidem que estem fent esport, i l'esport és una base fonamental en l'educació i en les formacions dels ciutadans, i jo encara no comprenc com tot l'esport no té unes avantatges fiscals com altres països, com són desgravacions, com són eliminació d'impostos, etc, etc, que són. Ara bé, si la junta no es fa amb aquestes quatre àrees, amb gent qualificada per dur la responsabilitat de cada àrea, estarem com sempre fent esforços molt elogiosos, molt importants, però que generen totes les dificultats que els prestigiosos
conferenciants avui ens han explicat. Jo crec que la transició de les juntes directives està en que han de tindre unes estructures dins de quatre àrees per persones qualificades dels propis socis o de fora dels socis. Gràcies. Bravo. Bravo, hombre. Un resumen de... Concluye el presidente, Maripaz, le das paso al presidente. Concluye... Paso a ti. Bueno, el expresidente, ¿eh? Veig que aquest col·loqui felicito el Col·legi d'Economistes per haver-lo fet. Jo crec que el canvi de l'esport es produeix quan el Samaranch garantifici... No, Català Costi. Va, funciona, sí? Sí. Quan el Samaranch canvia l'esport amateur, que quan manava, com s'ha dit l'americà aquell, que... L'americà, antes que aquell famós... No, l'Orkilanin estava. Com? Abans era l'Orkilanin, no? No, quan l'esport es converteix d'amateur, passa a professional. En aquell moment, que l'any 80 va ser l'Olimpiada de Berlín, de Moscú, després ve Tòquio i després ve Seul. No, després no, ja venim nosaltres. No, no, no. 80 Moscú, Los Ángeles. Sí, 84. 80. I llavors es produeix el canvi de l'esport. I tots els clubs que la gent anàvem a fer esport per ser olímpics i fèiem 3.000 obstacles i érem l'últim però fèiem esport. Això és, no? Bueno, és que és veritat, canvia l'esport i passa a ser una cosa professional. I en aquell moment la problemàtica econòmica apareix de debò. Apareix la problemàtica econòmica i tots els clubs l'han patit. I després ve els socis que baixen o pugen, que els hi passa a tots els clubs. I inversions, bueno, quina menys podíem fer nosaltres que tenir una piscina de 50 metres, que era la nostra aspiració tota la vida. I a més, intentant de possessionar dels banys de Sant Sebastià, que van fer fallida. O sigui, la problemàtica comença quan canvia el concepte de l'esport. Hi havia un article de l'Spiegel que ja parlava de les subvencions Samaranch. Jo no taco el Samaranch, al revés, em queixo de que no hi hagi un reconeixement a l'home que va portar l'Olimpiada de Barcelona. No li han fet ni un carrer ni una plaça quan és la persona que va portar la vida a Barcelona, aquesta que ara tenim i que tenim problemàtica. Ja està, només volia dir això. Tots els clubs han patit. Alguns han desaparegut, com el Manresa, que era un bon club, no existeix. De per què? De natació, de natació. Ah, de natació, perdona, no. És que Manresa, com que pobre, encara existeix de bàsquet, eh? Per això no, això, sí, ha baixat. El Manresa de natació que tenia, perdó. On hi havia l'Estiarte, l'Estiarte té més humor. Ara m'ha sortit l'Estiarte. L'Estiarte és un bon exemple. A mi va venir a veure l'Estiarte a l'època i em diu, escolta, t'he de parlar amb tu, no? Que havien quedat campions d'Europa. Havien guanyat el Spandau Nürfia, que és un equip de Berlín. I diu, què? Me'n vaig a Itàlia, me'n vaig a Itàlia si la natació no m'ajuda. I bueno, què donen els italians? El Prorreco. Prorreco era, no? Sí. Diu, bueno, em donen, aproximadament, 100.000 pessetes. Em donen un cotxe. Llavors sempre pensaves, bueno, a veure qui t'ajudarà. El cas de la Carmen Valero, també. Que també un cotxe també podem tindre. Em donen un pis, bueno, perquè diu, no, no he acabat, ja no s'ha acabat, no? Això és autèntic, eh? Diu, no, és que a més em vesteixen gratis, i l'Estiarte sempre ha sigut molt pijete, sí? Sí, no, no, ja que està vestit bé, és presumit, és un tio intel·ligent, eh? Bueno, i llavors diu, i com és això? Diu, és que l'amo del Prorreco té una gran firma de pret-a-porter, ja te'n posa. Bueno, però és la professionalització. I va jugar a Itàlia i es va casar amb la filla del president. Del president. Ah, home, era el que li faltava. Bueno, són anècdotes, no? Sí. Bueno, yo, Maripaz, creo que lo concluyes tú, porque yo quiero decir que ahora hay una cerveza DAM, porque aquí Fundación DAM patrocina a esta comisión y por tanto quiere decir que imagino en Lleida, Tarragona, Girona, ¿tienen cerveza DAM o no?
Bé, jo, si no hi ha cervesa d'Am, no us preocupeu que el nostre degà, i en aquest cas el membre de la Junta de Govern, l'Emili Álvarez, s'encarreguen de que arribi la cervesa d'Am a Lleida, Tarragona i Girona. I, Maripaz, jo vull agrair aquí, però tens que tancar tu, Cluenda, tu. Eh? Ah. Hola. Esperem la cervesa. Ah. Eh? Hombre, demà estaré a Lleida, però no la portaré, eh? La portarà el Ramon, la portarà. Una bona cervesa. Quina és? La bona, no? La inèdit. La inèdit. Tindreu a Lleida, inèdit. Per tant, Lleida, Girona i Tarragona. Bravo, Maripaz. Sí, bravo. Bueno, molt bé. Moltíssimes gràcies a tots. Jo crec que ha estat molt interessant i que podíem continuar durant bastant temps perquè hi ha moltes vessants i cada vessant doncs, té el seu aspecte que es pot desenvolupar. I bueno, doncs, moltes gràcies a tots i fonamentalment als ponents, que ha estat tot molt, molt, realment molt interessant. Gràcies. Molt bé.